Bueno, sóc el Joan, i aquests són els Tabalot, i això és la Ruta de la Locura. Logroño! Pa-pa-ro-pa-ro-pa-ro-pa-ro-pa-ro-pa-ro-pa-ro. Logroño! Pa-pa-ro-pa-ro-pa-ro-pa-ro-pa-ro-pa-ro-pa-ro. Logroño! Pa-pa-ro-pa-ro-pa-ro-pa-ro-pa-ro-pa-ro. Logroño! Pa-pa-ro-pa-ro-pa-ro-pa-ro-pa-ro-pa-ro. Xipam! Vale, ja està. Queda poca memòria, així que a veure si podem fer més vídeos o no. No hem de passar el xufre. Ala, hem arribat. Sí, ara. Les frases i hem arribat. There's someone left to do. Well, I if we ever falling and falling and falling. Dale. Ulele. Ulele massa massa. Ulele tita conga. Hey, aloha, aloha, aloha. Hey, aloha, alohi, aloho. Ulele. Ulele massa massa. Ulele tita conga. Ulele tita conga. Hey, aloha, aloha, aloha. Hey, aloha, alohe, aloho. ¿Qué diablos haces? ¡Soy un unicornio retrasado! Ulele. Ulele massa massa. Que bestia, tío. Ulele tita conga. Hey, aloha, alohe, aloho. Ayaw mo yung shock. Viva el vino. Sí que és perfecte. Bueno. Així que Montse, Meritxell. Pues res, tu, ja hem arribat a Pamplona, estem a punt aquí de fer un camí i tal. Què, nois, com ho portem? Tot bé? Va, quan creieu que perdem el fogonet? Ja mai. Ja mai? Segur que no? Mai. No? Segur que no? Home, fogonet punt sí, fogonet punt també, tu. Què? Què? Que, tio, que això és un déjà vu, tio. Per què? No, això és un bar. No, tio. No, que és un déjà vu, tio. Com que és un déjà vu? Un déjà vu suele ser un fallo en Matrix. Ocurre cuando cambian algo. Jo això ho he viscut, ja. Ah, sí? Es un desasiero. Viva el vino. Viva el vino. Viva. Aunque seas mi amigo. Desasiero. Jo això ja ho he viscut. Hòstia, pues... Sí. Jo he dormit molt bé en aquest autocar que venia de Barcelona, no sé, he somiat que fotia un camino, que anàvem a Sant Sol, que a Sant Sol plovia, per això és raro, això de ser un somni com a mínim, que diluviàvem pedres, no sé, he somiat un apocalipsis molt raro. Apocalipsis molant! Qui està més a dormir? Que cantàvem pel camino, allà en plan d'esto, hi havia petxins pel terra, no sé.
Com heu vist aquest viatge des de Barcelona? He dormit molt bé. Bé, demà cap on... És com si hagués dormit 5 o 6 dies. Demà cap a Puente de la Reina. Jo continuo dient que se'm sona molt. Sí? No sé. Bueno, de moment el que sí que podem fer és un... Pamplona! Bueno, hem arribat al hostel Hemingway, l'últim hostel de tots, ja abans de marxar, i el Jofremi ens ha tocat l'habitació 7 de julio. A Pamplona, tenim tele! Tenim tele, tenim un quadre del cara vinagre aquest, i ens han fotut tovalloles amb caramelos! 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 I res, aquesta és la nostra superhabitació, aquí dormim el Jofre i jo, dormirem. Només dormirem. Hòstia, heu de venir tots a fotre comentari de dormir, no? Només dormirem en un calaixet allà superxulo amb el mando. Anem tele, cabrons. Ah, amigo. Jo no tinc. Però estan mirant això tota la nit, Sí, sí. Observa. Como hagáis algo, me voy a enterar. Me voy a enterar. Os queda claro. Colección película. Os queda claro. Os queda claro. I res, un mirall per veure els guapos que estem. Oh, que guai. Que guai. Hola. Ho has vist? Hola. Hola. Veure una pel·li. Què passa, què? Tens una llista de pel·lis que pots agafar i ficar i veure pel·lis. Sí, mola molt perquè totes les habitacions d'aquest hostel tenen noms de dies de... saps? En plan... Bé. Comences des del principi. I fas un... 1 de enero, 2 de febrero... 3 de marzo... Baños, baños... Baños... Bueno, no he visto el 4 de abril. 5 de mayo. Hola. 6 de julio. 6 de julio, San Fermín. A Pamplona hemos de ir con una media, a Pamplona hemos de ir con una media y un calcetín. I així, tot el dia. Pues res, tu, abans que em diguis alguna cosa, perquè he gravat per l'hora. Plegarem. Apa, adéu. Hem guanyat la porra Fogonet! Hem guanyat la porra Fogonet! Hola, Laura! Bueno, com veieu ja hem arribat. No l'he pensat ni cap dia. Està tot nou, Com veieu ja hem arribat. Però estàvem a la verda del medi i el vaig buidar. Està buit, això. Què tal? Molt bé. Bueno, ara que sí, per tercer, com veieu, ja hem arribat. Hem fet un dineret aquí tots perquè era molt tard. Ha vingut la Laura a dinar amb nosaltres. Hola, Laura! Que ens vam deixar. Bueno, però És que clar, no va portar mòbil. aquí no passa nada. I res, tu, ja hem tornat, el Fogonet també, el Fogonet ha tornat, ha anat i no, res més. Em sembla que ni l'hem obert, o sigui, ni ens hem dignat a obrir-lo. Jo no sé ni si hi ha un fogonet a dins. Anem a comprovar-ho. El vaig obrir jo el primer dia. No, el dia... Està al revés! És la maleta... No! És la maleta de Pulp Fiction, en veritat. Vale! Ve aquest fogonet! Vale. I ja està. Fins la propera. Anirem fent vídeos d'aquests estúpids aquí tant com puguem. I ja està, a continuar a donar-t'ho tot. No sé què estic gravant!
you watch your way. Everybody sing. Way in the dark of when the truth walks away, everybody stays. Cause the truth about the world is that crime does pay. So if you walk away, who is gonna stay? Cause I like to think the world is a better place. When the truth walks away, everybody stays. Cause the truth about the world is that crime does pay. So if you walk away, who is gonna stay? Cause I like to make the world be a better place. When the truth walks away, everybody stays. Cause the truth about the world is that crime does pay. So if you walk away, who is gonna stay? Cause I like to think the world is a better place. I like to leave the world as a better place. I like to think the ¡Y murieron todos! La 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 la. La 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 la.